Hola, em dic Ada Colau i formo part de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals, que és una entitat que porta més de 10 anys treballant per la defensa dels drets humans i concretament pels drets socials, per exemple, el dret a l'habitatge, que és un dels temes que més hem treballat, i sobre això et voldria plantejar el següent. Ara mateix estem vivint una crisi econòmica molt forta que estan patint milers i milers de persones i aquesta crisi està precisament molt vinculada al model de mercantilització de l'habitatge que s'ha impulsat fins ara. S'ha deixat l'habitatge en mans privades i no s'ha fet cap mena de parc públic de lloguer social i actualment estem pagant les conseqüències. De fet, ara mateix no només és difícil accedir a un habitatge, sinó que la gent que té un habitatge s'està enfrontant a situacions dramàtiques de desnonaments massius, tant perquè no poden fer front al pagament del lloguer com perquè no poden fer front al pagament de la hipoteca. Davant d'aquesta situació, em consta que l'Ajuntament, en la seva modèstia, en les polítiques que estan en les seves mans, intenta impulsar models alternatius a la propietat privada i també em consta que la principal despesa de serveis socials actualment són els ajuts per l'habitatge, però clarament aquests ajuts seran sempre insuficients. Cal, d'una vegada per totes, canviar el model. En aquest sentit, el que et voldria preguntar és això. No creus que finalment hauríem de fer polítiques que invertissin aquest model, que penalitzessin els usos antisocials de l'habitatge, per exemple, com s'està fent a altres ciutats europees amb l'expropiació de l'usdefruit dels pisos buits, o penalitzant durament, amb contundència, les males pràctiques com és l'assetjament immobiliari, o, per exemple, declarant Barcelona com a ciutat lliure de desnonaments com fan algunes ciutats franceses? Crec que sí, Ada, que hem de fer un salt endavant qualitatiu en les polítiques d'habitatge i que estem en condicions de fer-ho. Jo voldria compartir amb vosaltres una reflexió que segurament és dura de fer, però que crec que és veritat, i és que en el procés històric de construcció i de consolidació de les nostres ciutats, l'habitatge ha estat masses vegades en l'àmbit de l'especulació i de les mercaderies i massa poques vegades en l'àmbit dels drets de les persones. I que ara tenim un repte com a societat, que és ancorar de manera definitiva i irreversible l'habitatge en l'àmbit dels drets socials de les persones. I aquest és un gran repte que estem afrontant. Jo, de la mateixa manera que quan parlava a la Montserrat volia fer un reconeixement a les comunitats educatives, vull també fer un reconeixement a Barcelona, al moviment veïnal, als moviments socials de l'habitatge, que en moments durs, complicats, han sabut mantenir no només la capacitat reivindicativa, sinó la capacitat de proposta i de generar pràctiques alternatives d'habitatge social a la ciutat. Aquesta és una realitat que ha existit a Barcelona i que crec que és molt important també que siguem capaços de reconèixer. I per tant, tot el que signifiqui també enfortir la nostra capacitat de diàleg, de posar en comú propostes, pràctiques d'habitatge social a la ciutat, entre l'Ajuntament, entre les polítiques públiques, entre el moviment veïnal, els moviments socials, crec que és molt important. Jo voldria també, per exemple, posar en valor el que significa un espai com el Consell de l'Habitatge Social a la ciutat de Barcelona, que ha de ser un espai en el que es puguin debatre, en el que es puguin tirar endavant polítiques innovadores, polítiques que impliquin un salt qualitatiu endavant en habitatge a la ciutat de Barcelona. Però, al costat d'això, jo deia abans que em sembla que ara sí, que ara tenim les condicions en les que ens ha de ser possible fer un salt endavant molt important en polítiques d'habitatge. Tenim la llei pel dret a l'habitatge del Parlament de Catalunya i tenim un nou pla municipal d'habitatge 2008-2016 que ens ofereixen els marcs i els instruments per tirar endavant polítiques agosarades en matèria d'habitatge. Jo voldria destacar que el programa d'habitatge de Barcelona fa una cosa molt important, i és que fa una diagnosi molt valenta de la situació de l'habitatge a Barcelona. Ens diu coses que probablement sabem, intuïm, però que en la diagnosi el pla objectiva molt clarament. I és que, per exemple, en l'última fase de creixement a Barcelona, el preu de l'habitatge ha multiplicat per 12 l'increment dels salaris, o que a l'any 2008 un habitatge lliure de mercat a Barcelona multiplica per 7 el que és la renda mitjana d'una família d'aquesta ciutat. O que les dificultats d'accés a l'habitatge es focalitzen de manera molt dura, molt important, en determinats col·lectius de la ciutat, les persones grans, les mares soles, les persones nouvingudes. És una diagnosi que fa el programa d'habitatge de Barcelona. Per tant, davant de la valentia de la diagnosi, valentia també a l'hora de plantejar noves polítiques d'habitatge. Polítiques que construeixen sobre el que s'ha realitzat en polítiques d'habitatge a la ciutat, però que les situen en un nou escenari, en nous reptes. I voldria també posar alguns exemples del que vol dir això.
Parlem de polítiques d'accés a l'habitatge. I és veritat, tenim un repte pendent important que estem començant a afrontar ara a la ciutat de Barcelona, que és la creació d'un parc públic de lloguer social. Això és absolutament indispensable per poder resoldre les necessitats d'accés a l'habitatge de les famílies de rendes més baixes. O poder disposar a Barcelona d'un bon mecanisme que permeti la mobilització dels habitatges buits, a través d'una borsa d'habitatge present en el conjunt de les oficines de la xarxa d'habitatge públic de la ciutat. Però això són polítiques d'accés a l'habitatge. Al costat d'això, el programa planteja també la necessitat d'abordar polítiques de millora de les condicions d'habitabilitat dels habitatges de la ciutat. I hem posat en marxa una cosa tan important com és el programa d'ajut per la instal·lació d'ascensors a la ciutat. Per què dic que és important? Mireu, a Barcelona hi ha desenes de milers de persones grans que viuen per sobre d'un tercer pis sense ascensor. Això significa una limitació de la seva mobilitat, de la seva capacitat de desenvolupar la seva autonomia personal molt important. I per tant això s'ha d'afrontar i s'està afrontant des de les polítiques d'habitatge o el programa d'arranjament d'habitatges en la cartera de serveis de l'atenció domiciliària. Un tercer element molt important. És veritat que avui a Barcelona hi ha persones, col·lectius amb risc de pèrdua del seu habitatge, per la mateixa agudització de les necessitats socials, la situació de crisi, etc. I davant d'això també és important elaborar noves polítiques d'habitatge. Polítiques que tenen a veure, per exemple, amb els programes de lloguer just o que tenen a veure amb les ajudes econòmiques que des dels serveis socials s'estan fent cada mes a la ciutat pel pagament de l'habitatge o de la hipoteca quan hi ha dificultats específiques en una família. O, per exemple, que el parc públic de lloguer social de la ciutat estigui de manera preferent, de manera prioritària, vinculat a aquelles famílies en situació d'emergència social en risc de pèrdua del seu habitatge per un procés de desnonament. Aquestes són noves polítiques d'habitatge que ara estem en condicions de tirar endavant i que hem de tirar endavant perquè és veritat que l'habitatge és un factor fonamental per l'autonomia personal de qualsevol persona, de qualsevol família. En definitiva, per tant, noves polítiques públiques d'habitatge, lluita contra la pobresa i l'exclusió social, la ciutat educadora com a eix vertebrador, la sortida de la crisi amb un model socialment just i ambientalment sostenible, són aquells elements que han de configurar una aposta molt forta, molt decidida per una ciutat inclusiva i solidària, que volem fer a partir del diàleg, de la participació, de la vida quotidiana, elements per construir aquesta nova quotidianitat.